Llengües a tocar. Un podcast del grup d'estudi de llengües amenaçades. L'esperanto, la llengua dels qui tenen esperança. Jelunu ala naskić, jela du ala kreskić, jelunu ala naskić, jela du ala kreskić, jela tria en amigo. Una conversa amb Ferriol Massip i Bonet, periodista, músic, occitanista i esperantista. Vivo coro kajani, vivo coro kajani. Diruinsi andereno, charmi volas konici. Diruinsi andereno, charmi volas konici. Sacine havas amanto, pretas mi defendici. Priolingvo hodiaŭ ni parolos pri interlingvo, pri planlingvo, kies celo estas ĝuste protekti kaj egaligi ĉiujn naciajn lingvojn de la mondo. Bon dia, Ferriol, gràcies per ser aquí. Has parlat amb Esperanto. Què és l'Esperanto? L'Esperanto és una llengua planificada que va sorgir el 1887, en un moment on se n'havien creat moltíssimes de llengües planificades. La idea era justament crear una mena de metallengua, una llengua que no fos de ningú i que tothom la pogués tenir com a segona llengua, perquè la comunicació fos en peu d'igualtat més o menys entre tots els parlants del planeta i per tant protegir totes les altres llengües. També en aquella època que van crear l'Esperanto pensaven que el dia que tothom es pugui entendre perfectament s'acabarien els conflictes i bé, llavors també va ser com un moviment bastant social i bastant pacifista. I on va sorgir? Qui el va inventar? Quin context? El context és interessant perquè la persona que va inventar l'Esperanto, en Zamenhof, el lloc on va néixer actualment és Polònia. En aquella època era l'imperi rus i feia 2 dies que havia estat part del Gran Ducat de Lituània. Els pares eren jueus, la llengua dels pares era el yiddish, però el pare va decidir criar els fills en rus. I clar, mentre a casa la família parlava yiddish, el nano el van educar en rus i el van enviar a estudiar a Moscou. Ells vivien a la ciutat, que la majoria de jueus vivien a les ciutats i al camp hi vivia més gent que parlava polonès o lituà. A la ciutat es parlava més rus o yiddish. Diu que la idea li va venir en veure una baralla de justament uns polonesos que volien apallissar uns jueus per un malentès i ell, al fer d'intèrpret dels uns als altres, va desfer l'embolic i va evitar que es barallessin i va dir doncs crear una llengua internacional. Tot i així, el seu pare, quan va veure això, li va cremar els documents i el va enviar a estudiar a Moscou. I ell, quan va tornar d'estudiar, ho va tornar a fer, ho va tornar a crear, i amb la idea de, el dia que la gent s'entengui, deixarà de barallar-se. Això es crea, es publica el primer llibre el 1887, per por a la repressió ho signa amb pseudònim, Doctor Esperanto, per això aquest és el nom de la llengua. Ell no va posar-li aquest nom a la llengua, li va posar de nom Llengua Internacional. Però del pseudònim que ell va posar del llibre ve el nom de la llengua. I res, uns mesos després, apareix un hongarès a casa seva i té lloc la primera conversa en Esperanto de la història. I després ja, evidentment, això en aquella època té un èxit brutal perquè es presenta com un moviment social per la pau i per la fraternitat i això triomfa molt, triomfa com la Coca-Cola, vaja. Has dit que era un moment en què es creaven moltes llengües artificials, diguem, o s'inventaven. També tenien darrere aquesta filosofia o és justament aquesta filosofia el que dona rellevància a l'Esperanto? Bàsicament el que dona rellevància a l'Esperanto és que s'havien creat molts projectes, però molts d'ells a priori.
perquè ja que ha de ser una metallengua, doncs no pot ser una llengua humana, sinó ha de ser una cosa com el sistema mètric decimal o una cosa així. Però clar, les llengües a priori és bastant impossible d'aprendre-les. La llengua ara sabem, no?, que és una cosa que és intrínseca de la humanitat, vull dir que ja que naixem, o la humanitat ja apareix parlant i cantant. Això en aquella època no ho sabien i volien crear algú com molt científic, i això no va funcionar. Un tal Schleyer havia creat, un poc abans de l'esperanto, una llengua que es deia Volapük, que també volia dir llengua del món, que intentava, sí que era posteriori, perquè agafava paraules de diverses llengües i eliminava aquells fonemes que al creador els semblaven estranys, com la R fora o aquestes coses fora, però era una llengua amb declinacions i una conjugació activa, una conjugació passiva, o una cosa bastant complicada de fer anar, que poca gent, per no dir ningú, la van arribar a aprendre. I, a més, el problema és que el moviment va tenir molts seguidors, ningú va acabar aprenent la llengua i el senyor creador li havia posat un copyright, de dir, aquí no es toca un punt ni una coma sense que jo sàpiga res o em doni el vistiplau. Clar, en Zamenhof al revés, en Zamenhof va crear l'esperanto sense copyright, obrint-lo al món. El que sí que va deixar clar, ell va fer un fonament i va dir, és una llengua que funciona amb 16 regles gramaticals i prou, és el mínim, ell va trobar que era el mínim que n'hi havia, el mínim necessari, i va crear un fonament de dir, d'aquí a aquí això no ho toqueu fins que tota la humanitat hagi pres consciència de que necessitem una segona llengua internacional. Llavors ja es pot tocar el que sigui. Mentrestant, d'aquí a aquí no ho toqueu i tota la resta és de la humanitat, feu-ne el que vulgueu. De fet, d'ençà d'aleshores fins ara la llengua ha evolucionat i menys mal perquè necessitava evolucionar. Has distingit entre creació a priori i a posteriori. Clar, la creació a priori és que intenta ser una cosa científica com l'Ars Magna del Llull o una cosa així, no? Que anem combinant elements i els hi posem, no sé com explicar-t'ho, fins i tot se'n va crear una amb notes musicals, el sol, re, sol, però l'esperanto intenta ser a posteriori i a més cada cosa que treu en Zamenhof ho prova i intenta fer-ne poesia i versos i intenta traduir coses i si veu que no li funciona ho canvia perquè vol que sigui una cosa humana. És a dir, la llengua és una cosa molt humana, per tant crearem una llengua que serà metallengua, que serà una llengua per tothom, no serà la llengua nacional d'un poble o d'una cultura, però sí que volem que sigui humana. I això és així. Llavors, clar, el lèxic, de fet, com que crea un sistema de prefixes i sufixes per treure de cada paraula, treure'n 36 elevat a 36, i pots derivar molt, lèxic n'has d'aprendre al mínim. Una sintaxi molt senzilla, però sí que el lèxic i els sufixos de derivació sonin molt humans i sonin molt semblants. També a l'hora de triar les arrels, les paraules arrel, ell intenta triar, dintre dels seus coneixements lingüístics que tenia a l'època ell, intenta triar les paraules que siguin més internacionals. És a dir, per casa, tria la paraula domo perquè és l'arrel eslava, totes les llengües eslaves diuen dom, i els que no diem dom com a les nostres llengües sí que tenim adjectius com domèstic i per tant no ens sonaria estrany. I tot així cada paraula té una raó de ser. Però bueno, això són les paraules que tria ell, després n'apareixen moltíssimes més i apareixen espontàniament. En bleu del sommer mi baixo sur la baie tra il picco del tritic tre tante herbon luden la friscon cuna reven mi senso su pie mi lasos che la ven sciambano il capo luden mi ne parolos plu mi voglio sempre se las en lima els velos en l'animo mi migros fortre simile al bohem tra la natura enjoy. Aleshores, un hongarès es presenta a casa seva i per primera vegada tenen aquesta conversa. Com s'escampa l'esperanto? Per una banda, l'esperanto aprofita tot el moviment i de gran volada que havia tingut el Volapük. I llavors tots els volapukistes es passen ràpidament a l'esperanto. Comencen a aparèixer grups d'estudiants d'esperanto per tot arreu, allà on es publica, té força. I al final es munta una trobada internacional, un congrés internacional a Boulogne-sur-Mer, que és al nord de França,
a l'any, crec que és el 1907, ara no n'estic segur, hauria de comprovar, però és a principis del segle XX. I allà apareix en Zamenhof i el reben com si fos el gran, vull dir que el reben les autoritats franceses de París i de tot plegat, i fa el primer congrés universal, i a partir d'aquí decideixen, es prenen una sèrie de decisions sobre quin ha de ser el moviment, sobre la neutralitat del moviment, sobre la llengua, sobre moltes coses, i a partir d'aquí comencen a haver-hi un congrés universal cada any, i aquests congressos cada vegada van tenint més volada. El 1909 té lloc a Catalunya. En aquell moment crec que el president de la Federació Catalana d'Esperantistes era en Joan Amades, i a més, un dels assistents, no assistents en aquell congrés, eren Ferrer i Guàrdia, justament perquè el van detenir al moment que es dirigia cap a aquell congrés. Aquí, però no només tot el moviment obrer i tot plegat té molt d'èxit, sinó que en Zamenhof el rep el rei Alfonso XII, em sembla que és, i li dona la medalla de l'Orden de Comendador d'Isabel la Catòlica. És a dir, és impressionant, i fins i tot en aquella època el Ministeri de Turisme comença a fer propaganda en esperanto sobre el turisme d'aquí, com si arreu del món ja la cosa s'estava estenent i hi havia com una idea general de que això era el futur i que no et podies quedar enrere. És a dir, que d'entrada té una molt bona acollida la idea, però després sembla que es vincula a determinats grups, no? A determinades ideologies. Clar, s'intenta, des del primer Congrés Universal d'Esperanto, s'intenta ser neutral i que només ens uneixi la llengua. I aquesta, també hi ha el que en diem la interna idea, o la idea interna, no? Aquesta idea de pau i de fraternitat. I aquí que sigui un moviment transversal on qualsevol que tingui una mica de sensibilitat pels drets lingüístics o per l'ecologia lingüística hi entraria. Però clar, hi entra tot el moviment obrer que necessita una eina per comunicar-se i que allò li va com anell del dit, i després també hi entra els militars, els capellans, tots aquells moviments que intenten comunicar-se internacionalment també hi entren. El problema ve més endavant, quan Hitler comença a tancar esperantistes als camps de concentració. Al principi, els esperantistes no se'ls tanca per esperantistes, se'ls tanca per mil coses, perquè o eren comunistes, o eren anarquistes, o eren pacifistes, tenien tots els números per ser perseguits. Però al final sí que s'acaba perseguint directament per esperantistes. Després Stalin fa una purga brutal d'esperantistes també. És entre les persecucions dels feixismes i després, per exemple, en Franco no persegueix l'esperantisme, però de fet en Primo de Rivera i abans, la dictadura de Primo de Rivera, tanca la Federació Catalana d'Esperantistes i els obliga, crec que el Delfí Dalmau, que era el president de la Federació Catalana d'Esperantistes llavors, l'obliga a fer-se soci de la Federació Espanyola l'any 1928. I en un congrés català d'Esperanto a Vinaròs es decideix no adherir-se a la Federació Espanyola, i llavors és quan tanquen totes les seus i el tanquen a la presó. El 34 es torna a crear la Federació Catalana d'Esperantistes amb més força que mai, però clar, Franco fa el mateix, tanca la Federació Catalana d'Esperantistes i obliga els esperantistes a afiliar-se a la Federació Espanyola d'Esperanto. I aquesta és la persecució més o menys, però clar, entre una cosa i l'altra, i les persecucions de Stalin i de Hitler, com et deixa també, com els ànims que queden després de les guerres, i tot plegat, i després la globalització i l'anglès, el moviment queda molt, molt, molt reduït. Per tant, actualment el moviment està afeblit? Actualment és un moviment social que d'ençà que hi ha internet ha tornat a créixer una barbaritat, hi ha molt de jovent, i gràcies a Déu, clar, l'esperanto perquè la llengua visqués i la comunitat pogués anar comunicant-se i anar fent créixer la llengua i el moviment, necessitava comunicar-se, i l'internet ha donat molta volada en això. Sí que actualment no tenim un cens, no sabem quanta gent parla esperanto. A part, tampoc sabríem qui comptar, si qui ha fet un curset i no l'ha parlat mai més, o qui el fa servir cada dia, o qui el sap perquè ell llegeix molt però llavors no sabríem com comptar-ho. El que sí que veiem és que a nivell de converses internacionals, de xats per internet, de participació a les trobades i tot plegat, a Europa sempre ha tingut molta volada, però actualment crec que és a Àfrica i Àsia on més parlants hi ha. A Àfrica, clar, hi ha molts grupets en molts països que comences a enterar-te, comences a saber-ne de la seva existència en el moment que hi ha un terratrèmol, una desgràcia, una guerra, que comencen a demanar ajuda, dius, ostres, o en el moment que demanen professors, materials i aquestes coses, perquè també parlar per internet, jo recordo converses amb un noi d'Àfrica
que em contestava els e-mails un cop cada 15 dies, perquè entre 3 hores que caminava de casa fins a la parada d'autobús i 3 hores que li trigava l'autobús fins a la ciutat allà on tenia l'internet, no podia escriure al moment, no? Vam tenir aquí un esperantista indi fa poc, la seva llengua és el telugu. Bueno, de fet la seva llengua materna era l'anglès, l'havien criat en anglès, però la llengua familiar era el telugu també, i justament, clar, quan algú li pregunta l'esperanto no és massa europeu, diu no, el que és massa europeu és l'anglès. I l'esperanto a la Índia ens va molt bé com a eina perquè ara mateix l'anglès està fent com de llengua comuna de tots els habitants d'Índia. A Xina hi ha moltíssims parlants, però a Xina hi ha molt de tot, hi ha molta gent, i llavors és el país amb més esperantistes, sí. També té moltes ajudes de l'administració, l'esperanto a Xina, però això pot tenir un bon moviment. Corea del Nord no en sabem res, Corea del Sud n'hi ha, a Iran és una cosa molt del món de l'universitari, i bé, i per tot arreu, a Amèrica, tant al nord com al sud, hi ha força parlants. Hi ha un moviment israelià, no hi ha esperantistes a Palestina, però crec que ara mateix la seva prioritat no és salvar la llengua, i llavors n'hi ha allà on més o menys la vida et permet de tenir aquestes inquietuds, no? I estàs i una soplena de vino, estàs i una soplena de vino, salmes mi i a coro plena de llacre, salmes mi i a coro plena de llacre. Si l'esperanto fos realment la llengua de tothom, no? Si el projecte inicial s'anés escampant i això, seria, òbviament, una eina molt interessant per preservar la diversitat lingüística, no? Sembla, o sigui, segons com t'ho agafis, sembla l'única llengua, en aquest sentit, doncs, homogeneitzadora, però, en canvi, l'objectiu, al final, és que tothom tingui la llengua que tingui, amb la mida que tingui, la pugui preservar. Clar, amb 150 anys d'història que tindrà l'esperanto, més o menys, han passat de tot. Vull dir, de començar hi va haver un moviment que va voler reformar l'esperanto perquè s'assemblava massa poc al francès i van fer un dialecte de l'esperanto lido i amb tot un moviment que no va quallar, però que ara actualment tots els que parlen lido són esperantistes que per fetichisme o per interès l'han après. Però també hi ha hagut algun moviment que ha volgut fer de l'esperantisme un moviment com per substituir totes les llengües del món. Gràcies a Déu això no ha quallat. L'esperanto és un moviment social que el que vol és que sigui una segona llengua per tothom. Hi ha parlants nadius, però són una anècdota, i cap parlant nadiu és monolingüe. És a dir, els pares que són de països diferents i a casa parlen esperanto, o algun dels pares ha decidit ensenyar l'esperanto al fill o a la filla, però el cap parlant esperantista és monolingüe. I de fet és això, la idea és aquesta, que sempre que sigui una segona llengua per mantenir la diversitat lingüística. A més, com que està en evolució constant i la llengua la fan els parlants, la llengua està canviant fins i tot, com que té una sintaxi que té tantes possibilitats que des de l'esperanto que parlaven fa 100 anys a l'esperanto que parlem ara se li han extret les possibilitats al màxim i crec que cada vegada se li extreuen més les seves possibilitats i la llengua està creixent d'una manera així com naturalment, però aprofitant totes aquelles possibilitats que se'ls dona acabes fent coses que en lloc d'anar-te'n al llit t'enllites. I va evolucionant així i això la va també deseuropeïtzant i la va internacionalitzant, no? Llavors també veus per la sintaxi de cada un, veus també una mica més com deu ser la sintaxi de la seva llengua, o l'entendràs perfectament, ell t'entendrà perfectament a tu, però pots veure una mica més com és la seva llengua, la seva cultura, la seva sintaxi d'aquesta manera. Una altra cosa que ens ha permès és conèixer cultures del món bastant desconegudes. Justament arrel del Congrés Mundial d'Esperanto que hi va haver a Barcelona l'any 1909, els esperantistes catalans van tenir la idea de fer una antologia de la literatura catalana traduïda a l'esperanto per donar-la a conèixer. A més, estem en plena època, en plena renaixença,
i en Jaume Grau Casas crea aquesta antologia del millor de la literatura catalana de l'època i la tradueix a l'esperanto. Això té acceptació en el moviment internacional fins al punt que se'n comencen a crear de moltes altres, i la búlgara o la casaca, i clar, això et dona accés a moltes literatures que si no en tindríem la més mínima idea. I aquesta expansió no porta el perill de dialectalització, és a dir, esclar, cadascú té el seu substrat, etc. I no podria ser que es anessin diferenciant els diferents esperantos del món fins a generar llengües diferents o no comprensibles? Clar, una llengua es dialectalitza quan s'extén i els parlants queden aïllats en els seus llocs, no? Aquí, entre esperantistes catalans, parlem en català. Parlem en esperanto quan hi ha una persona que no parla català. Llavors, és com molt improbable que aquí es creï un dialecte català de l'esperanto, no? Llavors, clar, la llengua viu en trobades internacionals. És a dir, clar que es va dialectalitzant, però com que les noves modes que van entren en un àmbit que hi ha molta comunicació, la llengua evoluciona, i evoluciona gairebé igual per tot arreu. Has parlat de 16 regles, si no ho he entès malament. Explica una mica com és la llengua des del punt de vista gramatical, no? Sí, la llengua intenta això, intenta semblar una llengua a posteriori, una llengua humana, però simplificant la gramàtica al màxim. Això vol dir que tenim una sèrie d'arrels que tenen significat, llavors una sèrie de terminacions que ens diuen aquella arrel si és un substantiu, si és un adjectiu, si és un adverbi, si és un present, un passat, un futur, un infinitiu, i llavors una sèrie de prefixes i sufixes que van modificant aquelles paraules. És a dir, per exemple, l'arrel san seria la de salut, sano seria salut, sana seria saludable, sane seria saludablement, mi sanes, jo estic sa, amb el sufixe ic, que vol dir fer esdevenir una cosa, mi sanigues, jo curo, jo guareixo, o mi sanitges, jo em guareixo a mi mateix, o mi malsanes, jo estic malalt, mi estàs malsanulo, sóc un individu malalt, malsanuleio, l'hospital, el lloc on posar individus que són... Clar, el prefix aquest mal diu el contrari de la paraula. Alta vol dir alt, malalta vol dir baix. Vela vol dir bonic, malvela vol dir lleig. Aquest prefix mal ja et fa el 50% d'adjectius fora. Doncs com aquest prefix n'hi ha 36 i a partir d'aquí tens infinites possibilitats. Clar, al principi, quan aprens esperanto, aquest funcionament l'entens al cap de 5 minuts. Ara, el problema ve agafar-li fluïdesa i agafar-li la pràctica, i això vol hores de vol, evidentment. Vol hores de vol i al final necessita un viatge internacional per parlar quan tens necessitat realment de parlar-lo, i després ja de seguida l'agafes, i és fins i tot molt gustós d'aconseguir fer aquestes coses. Això també acaba sent molt propedèutic. Clar, ara actualment entre el món esperantista trobes poliglotes que et parlen 7, 8, 10, 12 llengües, és una barbaritat. I sembla mentida com una gramàtica i una sintaxi tan simple et pot explicar tantes coses. Perquè la sintaxi de l'esperanto t'ajuda a entendre les llengües aïllants, com si entens l'arrel i els sufixes com a coses per separat, o t'ajuda a entendre les llengües flexives, o com si entens l'arrel i els sufixes com a coses juntes. Jo tots els apunts d'euskera els anava aprenent en esperanto perquè eren coses que t'explicaven. Això vol dir com si preguntes per un adjectiu, però si preguntes per un adverbi això vol dir així. I dius, vale, m'ho apuntava en esperanto i ho entenia la primera. I coses d'aquestes ajuda molt propedèuticament, no sé, és curiós, és molt curiós, però funciona a part de que, clar, quan ets esperantista també tens com una mena de passió per les llengües, una mínima sensibilitat perquè totes les llengües es preservin. Ja has citat un parell d'arrels, dom o sant, no? I deu haver arrels que s'assemblen, és a dir, que per a una persona catalanoparlant són molt fàcils de recordar, perquè com ara sant, doncs de sa, no? Ja ens ho recorda, altres potser no tant. Pots posar algun exemple de cada cas? D'arrels que... D'arrels, per exemple, fàcils per nosaltres i d'arrels difícils per nosaltres. Clar. De fet, hi ha gent que ens diu que els catalans som uns privilegiats perquè les arrels de l'esperanto s'assemblen moltíssim al català. Mi voles, jo vull. Clar, per exemple, el que havia passat una anècdota és un català que volia dir fiqueu-vos aquí, feu una fila,
però de la manera que ho va conjugar en esperanto va acabar dient folleu aquí, feu un fill, perquè fiqui en esperanto vol dir follar, no vol dir ficar-se, i filo vol dir fill, no vol dir fila, saps? Llavors, coses d'aquestes, clar que n'hi ha, però és que la majoria de paraules les crees. Sabem que escriure és escriure, per tant escrivir-lo és un bolígraf, o les ulleres són oculvitroi, que vol dir exactament vidres dels ulls, i llavors, esclar, estic pensant una tecla d'un ordinador és clavo i el teclat és clavaro, i potser aquestes costen més d'entendre, no ho sé. Després hi ha una altra cosa, els colors, clar, a les llengües naturals agafen els colors, totes les llengües naturals comencen amb 4 colors i es van afegint a mesura que van evolucionant, no? I l'esperanto ja els posa de bones a primeres. I tenim blanca, negra, ruja, que és vermell, verda, que és verd, blua, que és blau, i flava, que és groc. Vull dir, són arrels que també s'entenen bastant, no? Penso. No sé si tindríem alguna arrel que per un català fos complicada, ara aquí penso, Potser alguna aportació d'esperantistes asiàtics o africans que puguin aprofitar alguna arrel seva, perquè pel que veig, efectivament, la proposta inicial és molt eurocèntrica. Sí, les arrels són molt eurocèntriques. Gos, hundo, és ve de l'alemany. I, clar, paraules inicials d'en Zamenhof d'arrel de llengües africanes o així, hi hauran les que, tomato, no? Que ens ve de la nàhuatl però que no ha arribat per l'esperanto, per exemple. No sé si en tindríem ara, però efectivament n'han d'aparèixer. Ara mateix hi hauria de pensar molt per trobar-te'n alguna, però igual que ens han arribat tants altres paraules com hamaca del taïno o patata del quichua, doncs suposo que ens n'arribaran. Ara mateix no hi caic. I el moviment als Països Catalans com està? L'esperanto, com diu, mira, un esperantista de pro ara mateix és en Dols, el cap de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. És un gran esperantista i molt actiu, de fet. I en Dols sempre diu que l'esperanto és una llengua que forma part de la història dels Països Catalans, perquè és veritat que tant al Principat com a València com a Mallorca hi ha hagut sempre molt de moviment esperantista i vull dir, es van crear uns jocs florals esperantistes aquí, l'època de la Renaixença, hi ha hagut molta història, ha tingut molta volada en l'època dels Ateneus, l'època de tot el moviment obrer i tot plegat. Això, vulguis o no, ha deixat una mena de pòsit, i quan algú sent parlar de l'esperanto no li sona a una cosa estranya, sinó a una cosa històrica realment. Llavors, sempre hi ha hagut molt de moviment. Nosaltres recuperem als anys 80, intentem refundar la Federació Catalana d'Esperantistes que havia tancat el franquisme i creem l'Associació Catalana d'Esperanto. Ara, actualment no som una federació, ni ens hi podem dir perquè no ho som. Però són de les que més volada tenen actualment, vull dir, hem tingut un moviment bastant fort i el moviment juvenil fins i tot està representat internacionalment. Actualment la presidenta de l'Associació Mundial de Joves Esperantistes és catalana i enguany aquest agost, el Congrés Internacional de Joves Esperantistes tindrà lloc a Tiana, allà a la Conreria,
i vindran joves de tot el planeta aquí a trobar-s'hi. Hi ha moviment, no et sabria dir quanta gent som perquè no tinc ni el llistat de socis de l'associació. Després hi ha molta gent que la descobreix que ha après Esperanto, perquè ara mateix hi ha molta manera d'aprendre Esperanto en línia o el Duolingo o tot això. On trobes coses, on trobes molt depòsit de l'Esperanto és coses com Duolingo o Verkami o Mirinda o coses així que agafen l'Esperanto per posar-li el nom, no? I suport institucional? Suport institucional en tenim zero. A nivell mundial sé que la UNESCO l'havia arribat a recomanar, però res més. I clar, ara hi ha ajudes pel català i per l'occità a Catalunya, però per l'Esperanto entenc que encara sigui... Vull dir, hi ha prioritats i ara mateix hem de salvar les llengües nacionals perquè estan realment en perill de retrocés, tant el català a Catalunya com l'occità a la Vall d'Aran i a la resta del seu territori. Però hem tingut alguna subvenció cultural alguna vegada, però bàsicament és minso el suport institucional. I el futur, com el veus, tant diguem local com mundial? Bueno, de fet, per poder seguir sent esperantista amb la moral alta i tal, veiem el futur com cada vegada millor, no? Com que, a veure, igual que sabem que estem a anys llum d'un món sense patriarcat i que estem a anys llum d'un món amb aliments per tothom i que estem a anys llum d'un món sense guerres i estem a anys llum d'un món de repartiment de la riquesa. També estem a anys llum d'un món lingüísticament sostenible, però creiem que val la pena lluitar-hi i que val la pena ser-hi, que cada vegada anirem aconseguint una miqueta més, una miqueta més, una miqueta més, i en això estem. De fet, Esperanto és esperança, no? Sí, Esperanto és el que té esperança. De fet, en Zamenhof ho va triar per això, però també perquè hi ha qui diu que Zamen vol dir home en Yiddish o en hebreu, no ho sé, i Hof vol dir esperança en alemany i que va posar home que té esperança a Esperanto. Podria ser, però sí, va agafar aquest pseudònim per això. Molt bé, doncs amb aquesta esperança ens acomiadem. Gràcies, Ferriol. Ha estat un plaer. Fins aquí Llengües a tocar, un podcast del Gela. Ben aviat, un nou episodi, una nova llengua. Gràcies per escoltar-nos.